Els que avui passegin pel centre de Reus veuran que la majoria de botigues tenen aquest cartell penjat. És el que indica que se sumen els descomptes del Black Friday, que majoritàriament són d'un 20%. Els comerços veuen aquesta data com una oportunitat per remuntar unes difícils setmanes en les que les vendes han estat molt baixes. Hem estat en un període una mica tranquil i sí que és això, la veritat, que incentiva molt a la gent perquè s'animi a comprar i que ens oblidem una mica de la crisi que en tenim. La gent sí que aprofita perquè la veritat és una oportunitat per comprar i avançar-se als Nadals i els preus estan molt bé. Si tenim tota la botiga amb descompte. Des que vam obrir sempre hem fet totes les promocions i el Black Friday és una bona oportunitat i llavors hem decidit fer-lo. I l'any passat vam tenir bons resultats, però aquest any, de moment, notem una miqueta més tranquil·let i bueno, esperem a demà també a veure si arrenca millor la cosa. Tot i el reclam dels descomptes, el cert és que durant el matí no hi ha hagut molt de moviment de compres. La majoria de transeünts coneixen la iniciativa. Alguns diuen que ho aprofitaran. Bé, tenia intenció per Nadal comprar el que he comprat ara i vam baixar dimecres a mirar. I vam dir, va, tornarem divendres i així aprofitarem una mica si surt a compte. I la veritat és que sí, ens ha sortit a compte. Mira, venimos a recorrer unas cuantas tiendas, está muy bien, ¿eh? Yo pasé cada tarde, porque ahora venimos de andar, ¿eh? Y mira, hemos estado mirando tiendas y mira, lo más seguro que ahora, sobre todo para las Navidades, ¿sabes? Viene muy bien, porque oye, si te hace falta algo, el momento. Mentre que a d'altres no els agrada el significat de la iniciativa i prefereixen comprar només quan ho necessiten. Te puedo decir que su origen viene ya de muchos años atrás, cuando los negros estaban esclavos y aprovechaban ese día pues como para rebajarlo de precio y así venderlos a su amo. Y de ahí salió la fiesta esta del Black Friday de este. Yo no aprovecharé porque ya aprovecho, yo siempre compro cuando necesito algo, lo compro y ya está y nunca espero. Sí, com sigui, el que és evident és que aquesta tradició estadounidenca ha arribat per quedar-se. De fet, cada vegada arriba a establiments més diversos.